El 3 de juliol de 2006, baix d'eixes escales d'esta parada de metro de Jesús, en la línia número 1 de metro de ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, va tindre lloc l'accident, la tragèdia més greu de metro que mai ha passat a Espanya. 43 persones perdien la vida en una revolta i Canal 9, els seus micròfons, les seues càmeres van ser les primeres en arribar fins ací i captar tot el que estava passant. De fet, aquestes imatges van ser les que van arribar a tot Espanya a través de les televisions autonòmiques. Però el problema va vindre després, les conseqüències, les veus que es van silenciar, la investigació d'un accident i també el rerefons polític que hem hagut de llegir en altres diaris o escoltar en altres televisions. Canal 9 va tindre una actitud indigna per a una televisió pública que havia d'haver estat al costat dels seus ciutadans. Les ordres per a silenciar aquelles veus, per a no entrar en la investigació, per a callar moltes coses, van eixir d'un despatx, del despatx del Palau de la Generalitat, del mateix despatx que ahir va eixir una altra ordre, la de retirar-nos estos micròfonos i ses càmeres i no poder mantindre-los a tots vostès informats del que està passant.